Benvinguts i benvingudes a l'Institut d'FP d'Enoturisme de Catalunya. La formació que impartim és el cicle formatiu de grau superior de guia, informació i assistència turística. Aquesta formació està adaptada al perfil d'enoturisme. Per nosaltres, les empreses formen part del nostre consell empresarial, estem permanentment en relació amb elles i això d'alguna manera ens permet que als alumnes sigui molt fàcil estar en contacte i els coneguin quasi des que inicien la formació amb nosaltres. Els nostres docents són professionals del sector, estan impartint allò al que estan dedicant-se, incorporen els continguts i la realitat que el sector empresarial està demandant. El tècnic superior en turisme pot treballar a tot el que té a veure amb guiatge, a participar en la promoció turística, a crear propostes turístiques, productes turístics, treballar en una agència de viatges, també treballar amb la part d'hoteleria, tot el que té a veure amb les activitats que se desenvolupen en els cellers, no només de fer de guia de viatge, sinó també específicament amb el guiatge amb els cellers, amb el disseny de propostes turístiques i no turístiques que es puguin desenvolupar. El que els alumnes tenen és l'opció de continuar el seu itinerari professional a la universitat, directament, sense prova d'accés. El cicle formatiu l'impartim en modalitat dual. Això vol dir que els alumnes realitzen 1.000 hores de pràctiques remunerades. S'ha constatat que els alumnes que participen tenen un alt índex d'inserció laboral. El nostre equipament té més de 2.000 metres quadrats d'aules que estan distribuïdes en espais que ens permeten treballar i garantir la formació en el moment en el que estem actualment. Personalment, estarem encantats d'atendre-us a les nostres instal·lacions. Us esperem!